Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València Clara i Transparent. Bon dia, amigues i amics de València Clara i Transparent i en concret de la Píndola pel Valencià. En el programa d'avui volíem presentar-vos un videojoc que ha produït Acicom, l'Associació Ciutadania i Comunicació, i que ens anirà molt bé per a practicar en diversos nivells l'ús del valencià. Per això, el que farem serà acudir al web d'Acicom. Repetim, el títol és Troba Llengua i diu que consisteix a canviar les lletres de les paraules barrejades i tornar a posar-les en ordre. El videojoc està produït per Acicom, ja ho hem dit, però està patrocinat per la Generalitat Valenciana a través de la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport. Si optem pel mode amb text, així en la part inferior esquerra, juguem amb Victòria en aquest moment, encetem el procés i se'ns obri directament així. Tenim dues lletres, la lletra A i la lletra S, d'acord? Molt bé. En principi, AS podria ser una paraula, però segurament no és aquesta. Recordeu, a la part superior tenim així el nivell en el qual estem treballant, nivell 1 ara mateix, i també tenim 0 punts, no tenim punts ara mateix. I a la part superior dreta és on tenim així el temps que va corrent, per cert, S-A, Sa, correcte, molt bé, val? Ja ho tenim. Així tenim la paraula, la lletra I accentuada i la S. Per tant, deu ser sí, d'acord? Ja ho tenim, molt bé. I així successivament. Ep, una altra paraula en valencià. A veure com està això. Molt bé, perfecte. A mesura que anem encertant paraules, així la paraula serà pa, efectivament. A, P serà pa, molt bé. I A accentuada i M serà ma, efectivament. Anem sumant punts i també, si arribem a un cert nivell, se'ns anirà... mira, ja ens han donat més de 20 segons més de joc. Molt bé, així tenim ja tres lletres. Hem pujat de nivell. Estem al nivell 2, tenim més de 1.000 punts ara mateix i la paraula diu P-T-O, doncs serà pot. A veure com ho fem. Pot, correcte, molt bé. Així que tenim I-T-O, deu ser tio. A veure què passa. Correcte. Si tornem a entrar al joc, ara el que farem serà jugar amb l'altre personatge, amb el personatge d'Alan, o bé amb una altra opció. Entrem a jugar i automàticament tenim així, ja tenim el personatge d'Alan, i anem al mode amb imatges. Mode amb imatges significa que efectivament se'ns apareix així una paraula que té quatre lletres, I-E-P-X, però hi ha un dibuix que és un peix, per tant, la paraula efectivament serà peix, molt bé, ja el tenim. Anem a veure l'altra següent paraula, tenim una casa dibuixada, per tant, no hi ha dubte, és casa, ordenem les lletres que tenim proposades, una paraula de quatre lletres i hi ha un polp, així, doncs efectivament la paraula és polp. Així la paraula, el dibuix és una bota i la paraula escrita és ovat i per tant serà canviar la O per la B. Molt bé, i després la T per la A, bota. Però, així se'ns acaba el temps. Oh, no passa res. Vull dir jo, el repte està en ser tan espavilats, espavilades com siga possible i anar construint, anar ordenant les lletres per a arribar a formar les paraules correctes i aconseguir el màxim de punts. I si finalment volem jugar ja amb les oracions, anem a canviar el personatge, passem d'Alan a Victòria i així tenim les oracions. Anem a veure com està construït això. Ah, les oracions vol dir que hi ha dos sintagmes, diguem-ne, que dues paraules, en aquest cas, que formen una oració, una expressió. Molt bé, doncs així seria, deu ser bondat fer, doncs deu ser fer bondat. Correcte, ja ho tenim. Així tenim mareta tocar, doncs deu ser tocar mareta. Gaidó de, ah, una expressió molt bonica, de gaidó, molt bé. De ju en, ah, és en de ju, efectivament, és a dir, sense haver menjat res. Oh, tres sintagmes així, la embolicar troca, doncs efectivament és embolicar la troca. Correcte. Anar pams a és anar a pams. No trellat traure, vol dir no traure trellat. Val a dir que pròximament, aquest estiu justament, estem treballant en una versió amb oralitat d'este videojoc Troba Llengua. Bé, doncs, i per acabar, ja que us hem presentat este videojoc, el Troba Llengua, volíem acabar amb dues frases de les que hem pogut conformar. De cara a les pròximes eleccions del dia 23, no estigueu tocats del perol i que no vos enganyen com els caragols. Salut i bona setmana! Píndoles pel valencià.
Una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent.